El confinament ha fet que s'hagin, això que se'n diu, pacificat molts carrers, no només a Barcelona, també en moltes altres ciutats. Necessitem més espai per als vianants, necessitem que hi hagi metres de distància entre els uns i els altres, i això ha fet que els vianants, les bicicletes, també vagin guanyant espai al cotxe. Doncs bé, a Barcelona i a fora de Barcelona, en diverses localitats de Catalunya, s'han començat a organitzar moviments veïnals per dir això que veiem aquí. Jo no vull cotxes al meu carrer, Dani. Sí, perquè amb la pandèmia l'Ajuntament de Barcelona ha ampliat voreres. Això ha fet agafar consciència de xifres que veurem ara, de l'espai que ocupen els cotxes als carrers de Barcelona, que és a prop d'un 60% de l'espai públic està dedicat als vehicles motoritzats, tant per aparcament com per també circular. Barcelona és una de les ciutats amb més densitat de cotxes. Són 6.000 cotxes per cada quilòmetre quadrat. I això, si ho comparem amb altres capitals europees, per exemple, és el doble que la ciutat de Madrid i el triple que la ciutat de Londres. Per comparació, si un vianant té 4 metres quadrats, un cotxe a Barcelona en té 12 metres quadrats. Insistim, entre l'espai per l'aparcament i també l'espai per circular. Però és que, a més, s'hi afegeix un altre problema, i és que la majoria d'aquests cotxes no van gaire plens, perquè si mirem les xifres veiem com la meitat dels trajectes en cotxe que es fan a la ciutat de Barcelona, un 56%, més de la meitat, es fan amb només un passatger, mentre que un 30% es fan amb 2 passatgers i només un 14% es fan amb 3 o més passatgers. Per tant, és una problemàtica afegida aquesta de la distribució d'espai. I això fa que algunes escoles, fins i tot algunes escoles de Barcelona, com l'Escola Auró de l'Eixample, hagin decidit mobilitzar-se, sortir al carrer cada 15 dies, tallar el carrer cada 15 dies per demanar que volen un espai lliure pels alumnes davant de l'escola. Bàrbara. Sí, el proper d'aquests talls serà el dia 11 de desembre i, com deia, serà el segon tall al trànsit que fan. El primer va ser divendres passat i va cridar l'atenció de les associacions de famílies d'altres centres educatius de l'Eixample. És per això que aquesta acció del dia 11 de desembre serà simultània. Una desena d'escoles tallaran el trànsit als seus carrers. La demanda és compartida, pacificar els carrers, que hi hagi menys cotxes per seguretat i per salut. Ens estem mobilitzant perquè volem guanyar un carril i ampliar la vorera davant de l'escola, sobretot per 2 motius. El primer és que cada matí i cada tarda, a les entrades i a les sortides, ens concentrem aquí prop de 800 persones i encara que l'escola ha posat molt bona voluntat en organitzar-ho, és caòtic. És un coll d'ampolla i no hi cabem. I després, i crec que és fins i tot més important, ja pel tema del coronavirus s'han desdoblat aules i ara hi ha aules que donen directament al carrer Mallorca. Llavors, aquestes aules han de tenir les finestres obertes tot el dia. Això a les escoles, però hi ha carrers també que estan demanant que s'eliminin els cotxes, que es pacifiquin. És el cas del carrer Milà i Fontanals, al barri de Gràcia de Barcelona, Encar. Aquest és un carrer ple d'activitat, això sí, de cotxes, de motos i també fins i tot de molts camions que passen per aquí, per aquest carrer, aquí a la Vila de Gràcia. Per tant, molt i molt soroll generat, que molesta molt els veïns de la zona. A més, podem dir que les voreres, aquí n'hi ha 2, que són de poc més d'1 metre. De fet, nosaltres ara mateix l'estem bloquejant de tan estreta que és i la gent ha de passar per aquí, pel mig de la carretera, amb els cotxes. I el que diuen els veïns en tot això és que s'ha de limitar ja aquesta circulació en aquest carrer perquè la contaminació s'hi està notant i, per tant, el que demanen és que aquest carrer sigui més de la gent i no tant dels cotxes. Fixeu-vos, aquest és un carrer que, a més, té els semàfors, té molts cotxes que es queden parats amb els motors, engeguen, arrenquen, i això fa un soroll continu. Ens imaginem que aquest carrer es podria transformar i ser un carrer com Verdi o com Astúries i que estigui centrat en les persones i deixi accedir a algun cotxe que necessiti venir, però no sigui una via de pas, no? Ara mateix sentíem la Bàrbara que estava comentant la problemàtica de l'Escola Auró. Nosaltres aquí al costat tenim una altra escola, en aquest cas amb alumnes amb una patologia, amb intel·ligència límit, amb molts problemes
per concentrar-se. A més, amb la situació de la pandèmia, han d'obrir les finestres, es fa impossible fer una classe mitjanament normal i precisament la directora de l'escola el que reclama també és que s'intenti reduir la densitat de cotxes aquí en aquest carrer. Sentim-la. Fer classe en aquesta situació és molt complicat. Els nostres nanos són persones amb intel·ligència límit, amb trastorns afegits, llavors tenen la capacitat de l'atenció minvada ja de per se i la gestió de l'estrès. Llavors tot el soroll el que fa és impossibilitar el seu aprenentatge i el seu benestar. Això a Barcelona, al Maresme. Bé, també demanen confinar els cotxes. Exacte, Xavi. Des de la plataforma Recuperem el Baix Maresme volen que 2 de les 4 vies d'aquesta carretera, la Nacional 2, es converteixin en vies peatonals, és a dir, que les puguin utilitzar els veïns per passejar, per anar en bicicleta. Resulta que cada dia passen per aquesta carretera 46.000 cotxes i això els veïns ens asseguren que genera una gran contaminació ambiental i també acústica. Aquesta lluita és històrica i la resposta que sempre han rebut les entitats és que quan s'elimini el peatge de la C32 i, per tant, aquesta pugui absorbir més cotxes, llavors especificaran les vies d'aquesta carretera, la Nacional 2. Aquest projecte sembla que podria arrencar a l'agost, però mentrestant les plataformes asseguren que seguiran pressionant i seguiran fent això que han estat fent fins ara, tallar de tant en tant la Nacional 2, perquè diuen que pacificar aquestes 2 vies faria que els veïns guanyessin molt en qualitat de vida. Volem recuperar espai públic, volem reduir la contaminació que provoca aquesta nacional i volem tenir vies verdes, un gran carril bici que connecti els nostres pobles que, tot i la seva proximitat geogràfica, estan incomunicats per anar a peu, en bicicleta o en patinet. Cal transformar desplaçaments que avui es fan de manera contaminant, amb cotxe i amb moto, amb desplaçaments nets, desplaçaments amb transport públic, amb una major freqüència i capacitat dels rodalies, però també amb desplaçaments en bicicleta, a peu i en patinet, que per les característiques de la nostra comarca pensem que es poden fer i que podem recuperar aquesta nacional per les persones. I atenció a aquesta història increïble que posa els pèls de punta que ha passat aquest matí a Badalona.